Adriano Correia dubta pel derbi d'aquest divendres perquè pateix una sobrecàrrega als isquiotibials de la cama esquerra. El lateral va notar unes molèsties en el partit d'ahir a Balaïdos i va ser substituït per Montoya al minut 31. Tot l'equip ha arribat aquest migdia a Barcelona i han fet una sessió a la ciutat esportiva. Ahir el Barça es va imposar per 0-3 al Celta i l'equip va sortir d'inici amb 5 canvis respecte al clàssic. Les novetats van ser Puyol, Bartra, Song, Alexis i Pedro. Sorpresa de molts, Sergi Roberto va tornar a ser un dels descartats. L'equip es va retrobar amb Luis Enrique i també amb Fontàs, Rafinha i Nolito, amb els que van estar parlant i es van estar fent algunes fotografies. Alexis va marcar el primer gol i Cesc Fàbregas va celebrar efusivament el 0-2, però hi van haver alguns dubtes sobre qui havia marcat aquest gol. M'agradaria, perquè ha sigut un gol maco, però no sé, a veure què diu l'acte. Ara li he preguntat al Carlos Naval i encara no ho ha rebut, així que haurem d'esperar. Finalment, l'àrbitre el va atribuir a Joel en pròpia porta. El tercer, però, sí que va ser totalment del d'Arenys, que va deixar el 0-3 al marcador. Una buena porción del primer tiempo, después del gol de Alexis, que no nos sentimos cómodos en el partido. Pero ya en el segundo tiempo creo que lo manejamos con mucha más tranquilidad. Després del partit, també va haver temps per parlar de Ter Stegen. Ni contratos, ni nada cerrado, ni nada no sé qué, ni nada... No, porque entre otras cosas Ter Stegen es portero y juega en el Borussia. Llevo 12 años en el primer equipo y cada año traían un portero y han traído toda la vida porteros a Barcelona y más este año, ¿no? Con mi caso. Ara l'equip ja pensa en el derbi de divendres i també ho fa l'Espanyol. Ficar molta intensitat al partit, molta entrega i sobretot estar molt bé darrere i a veure si tenim alguna oportunitat davant. A l'inici d'aquest partit es retrà homenatge al porter del Girona, Nil Marín, que va morir la setmana passada en un accident de cotxe. Com sempre, tot el que hem explicat a l'Info Barça ho trobareu ampliat a la TEP.cat.